Si té que existir la possibilitat de poder sentir a través d'un xicotet dispositiu electrònic que reemplaça cau d'orella interna, en quin aparell penses? Per a poder respondre aquesta pregunta i altres que més avant aniran sorgint, necessitem, en primer lloc, reflexionar sobre l'ésser humà. Cadascú de nosaltres tenim una sèrie de capacitats que, com a espècie, ens permeten interaccionar amb el medi i els nostres semblants. Però què passa si ens falta alguna d'aquestes capacitats? Doncs que la interacció amb el medi i els iguals es pot veure afectada significativament. No obstant això, així cap un però, i és el següent. Definir aquesta discapacitat com un dèficit de la persona suposa un error tremend, ja que això suposaria entendre la discapacitat com una falta que desplaça a la persona que la té a una posició d'inferioritat respecte als seus semblants. D'ací ve que entenem la discapacitat com una peculiaritat i no com una falta, en què tant la persona com el seu entorn hauran d'ajustar-se. D'esta manera, les experiències viscudes s'organitzen, bàsicament, en tant de l'experiència sensorial d'aquelles capacitats que no es troben afectades. Esta manera pròpia d'interactuar amb el món que l'envolta li permet generar un marc d'interpretació i interacció distint, conforme a esta peculiaritat. Tornant a la pregunta inicial, i arribats a este punt, no sé quines opcions es puc barallar, però la veritat és que Mar, la xicoteta protagonista d'este llibre, és usuària d'este dispositiu que es diu implant coclear, el qual es compon, simplificant, d'un micròfon que analitza el so i un processador que el converteix en impulsos elèctrics que viatgen per nervi auditiu a través d'un transmissor fins a arribar al cervell. Este dispositiu s'insereix de manera quirúrgica sota la pell i la seva funció principal és l'estimulació de les terminacions nervioses de l'orella interna, concretament de la còclea. És així que s'aconsegueix que el so arribi de la forma més natural possible a les persones amb pèrdua d'audició severa o profunda. Així, millora la seva qualitat de vida i, per tant, les seues habilitats socials i comunicatives. Ara que ja saps més de l'implant coclear, volem que conegues més a Mar i la forma que té de conèixer el món i relacionar-se amb ell. Mar és una xiqueta dolça i delicada que va descobrir el soroll, els sons i les veus dels seus pares quan tenia quasi 3 anys. La sordesa no s'aprecia en el moment del naixement. És, posteriorment, on es va comprovant el grau d'audició mitjançant una prova d'autoemissions. En molts casos, la sordesa es deu a falta de maduresa, obstrucció del canal auditiu o altres motius. Per a detectar la pèrdua, cal repetir les proves en diverses ocasions. En el cas de Mar, la Mar explica com de perduts i vulnerables es van sentir quan els resultats mèdics van confirmar allò que la família sospitava. Durant una llarga temporada van haver de visitar molts metges i acudir a diversos hospitals. Prova rere prova, s'anava confirmant el diagnòstic. Després de la prova de potencials evocats, es va detectar la sordesa profunda de Mar, un diagnòstic definitiu que va vindre seguit d'una solució, l'implant coclear. Esta solució anava acompanyada de grans reptes. Els implants, en el cas de Mar, requerien una intervenció quirúrgica consistent i introduir en la paret del crani, darrere de l'os de l'oïda, una peça de l'implant coclear. Este dispositiu consta de diverses parts, internes i externes. Un estimulador receptor, el qual accepta, descodifica i envia els senyals elèctrics al cervell, un micròfon receptor, un processador de llenguatge i una antena que emet estos senyals elèctrics a la part interna de l'implant, el qual transforma estos senyals en sons. És així com comença la gran aventura de Mar, perquè després de l'operació el procés d'escolta és lent. Es necessiten 2 mesos per a cicatritzar les ferides, 2 o 3 per a l'adaptació al sistema d'imant. Fins als 4 mesos de l'operació no s'activa el sistema
i l'ús de l'implant és baix i augmenta de manera progressiva. Posteriorment, els audiòlegs reprogramen l'implant cada 6 o 12 mesos. Per això és de summa importància reconèixer la gran feina en equip per part dels especialistes que intervenen en la seva adaptació, audiòlegs, logopedes i otorrins, que formen part fonamental en tot el procés, acompanyant i assessorant tant a xiquets com a adults implantats i informant usuaris i famílies de les cures necessàries després de l'operació perquè el dispositiu sigui emprat de manera correcta. Ara sí, pensem que tens tota la informació necessària per entendre com, des de l'amor d'una mare que sentia la necessitat d'oferir informació i visibilitat a la discapacitat auditiva i a l'implant coclear, sorgeix un conte com el que us presentem, Les aventures de Mar, l'excursió. Un llibre a través del qual pretenem explicar d'una forma senzilla i divertida la realitat de Mar i altres xiquetes i xiquets amb implant coclear, la realitat dels quals es troba plena de desafiaments a l'hora d'adquirir el llenguatge, d'integrar-se a l'aula i d'aconseguir l'autonomia pròpia de la seva edat. Amb tot, esperem que després de tanta informació us animeu a adquirir Les aventures de Mar, l'excursió, un conte dirigit a les persones més xicotetes de la casa, però també a famílies i professionals de l'educació. Este llibre ha sigut escrit i dibuixat i pensat per tal que siga pràctic, còmode i s'adapte a diferents contextos. Finalment, volem destacar que l'obra forma part de Diversilàndia, un projecte que va néixer d'una amistat entre la mare de Mar i qui escriu aquestes línies i que va ser premiat en el 16è concurs d'emprenedors Benidorm 2022 amb el Premi Batista Fuster del Rotary Club. Vull acabar aquestes línies agraint a tots aquells que han participat i contribuït, d'algun o altre mode, a aquest projecte i a la seva divulgació. Doncs com propaga el nostre lema, tots vivim les mateixes aventures, encara que cadascú ho fa de distinta manera.